Si un dels establiments aquí a Premià de Dalt que és emblemàtic i conegut de fa moltíssims anys és Instal·lacions Cortada. És un establiment emblemàtic, familiar i que tots coneixem. Fa molts anys el negoci o l'establiment el va iniciar el pare de l'Eduard, que és que avui serà el protagonista de la nostra Mèdia Conversa, l'Eduard Cortada i Castells, que amb un bon amic del poble van començar el negoci. Curiosament, en principi es van dedicar a reparar bicicletes. Després, posteriorment, es van dedicar a la lampisteria. Però tot això ens ho explicarà amb més detall i amb més profunditat l'Eduard Cortada i Reixac, que com deia és el protagonista de la nostra Mèdia Conversa d'avui. Eduard, què tal? Gràcies per obrir-nos les portes del teu taller. Faltaria més. Això és com si fos casa vostra. Eduard, parlàvem una mica dels inicis. Això va començar el teu pare? Això va començar el meu pare, que avui parlant amb ell m'ha dit que va començar cap allà l'any 56. Ell i l'Enric Conesa, que ara, pobre senyor, ja és mort. Però van començar ells, i no aquí, al carrer de la Cisa, a sota la casa d'ell. Allà al Graig van començar arreglant bicicletes. Després, això va ser l'any 56, segons m'ha dit ell. Després, al cap de 3 anys, ja es van començar a dedicar a la instal·lació elèctrica i a arreglar a ràdios. Em va explicar que es va fer un tip de vendre ràdios en el poble, perquè ara estem veient a l'escola que tot és molt modern, però en aquells temps, parlem de l'any 56, 58, aquell temps era el temps de la ràdio, la gent escoltava les novel·les a casa seva, ja ho sabem tota la història aquesta. És emblemàtic, això, i ells m'ha explicat que van vendre moltes ràdios. Sí. O sigui que d'alguna manera de les bicicletes van passar a la ràdio. A l'electrònica, a la ràdio, que la ràdio és d'aquells de làmperes, i després es va començar ja a dedicar a les instal·lacions elèctriques. Ells van estar junts, en societat amb l'Enric, ben bé uns 8 anys, 8 o 10 anys. Ja no sé de quina edat es va separar el meu pare d'ell, però bueno. I després llavors van comprar el local aquest d'aquí on estem ara de la botiga, i cap allà l'any 63-64 van obrir la botiga aquesta. La va obrir, en aquell temps hi havia la meva àvia, l'àvia Maria, que era una dona molt emprenedora, aquella dona no li feia, no sé si és perquè va passar la guerra o perquè va passar, que es va tenir que espavilar ella sola, ella tirava sempre endavant, i ens en recordem molt d'ella, ella tirava com un carro. Ella i meva mare van començar aquí a la botiga. De fet, ha estat sempre un negoci familiar, de sempre, eh? El pare, i després tu has seguit, us heu dedicat més al tema de les reparacions, al tema de la lampisteria, i el tema de la botiga o la ferreteria ha sigut més de la part de les dones de la família. Parlaves de l'àvia Maria, que ha estat també una persona molt volguda i molt recordada aquí al poble, i molt emblemàtica també. Després, la teva mare, la Joana, després també hi havia la Pili, amb el teu germà, i després la Neus, que és la teva dona, que ara també hi és, no? La dona, que és la que es queda aquí, la que porta la botiga i la que em porta tot el tipus de comptabilitat, factures i tot això. La feina d'escriptori la fa la meva dona. Per tant, feu un bon equip, no? Com dèiem, sempre ha sigut un negoci familiar i d'equip. Sí, sempre ha sigut un negoci familiar d'equip. Va haver-hi temporades que aquí hi havia 5 o 6 treballadors, vull dir, havien fet blocs de pisos i així, vull dir, no és com ara. Ara jo estic sol i ens dedico a manteniment. El meu nebot també continua el negoci per la part del seu cantó, però si un dia es necessitem ens ajudem, però cadascú tira pel seu cantó. I ens has explicat una mica la història del teu pare i del Ric, quan van començar una mica amb el negoci, amb el que ara coneixem com a Instal·lacions Cortada. Explica'ns una mica el teu cas. Tu vas tenir claríssim, Eduard, des de sempre que et volies dedicar al que feia el teu pare? No, jo al principi em vaig dedicar, jo quan vaig fer formació professional, perquè en aquell temps no fèiem tantes carreres, fèiem més formació professional. Jo vaig estudiar electrònica industrial, perquè a mi m'agradava més l'electrònica, circuits i tot això. Vaig estudiar, vaig fer FP2 i després vaig anar a Barcelona a fer un curs de ràdio i televisió. I jo me'n recordo molt al principi que venia a ajudar aquí els dematins al taller i a la tarda em dedicava a arreglar teles. Jo havia anat per aquí al poble, arreglant teles d'aquelles antigues de blanc i negre amb làmperes, canviant làmperes i tot això, vull dir. A mi m'agradava. Quan va començar a sortir la tele en color, llavors ja tenies que invertir molt de diners per comprar circuits i llavors jo ja em vaig com retirar. Vam continuar posant antenes, també va haver una època que vam posar moltes antenes, el meu germà els dissabtes al matí posàvem antenes i era una cosa extra pels nostres gastos, com qui diu. I mira, amb el negoci de les antenes anàvem a la Setmana Santa, fèiem les vacances pagades amb el d'això. Perquè hi havia temps que sí, que es posaven moltes antenes, moltes.
Vosaltres vau enganxar el bon temps. El teu pare de les ràdios i vosaltres de les teles. Podríem dir-ho així, no? Sí, el canvi d'anys, doncs, bueno, t'haig d'explicar una anècdota. El meu pare, a aquell temps, va vendre una tele, no sé qui la va vendre, i quan tenien el taller allà dalt, al carrer de la Cisa, li van dir a aquest senyor que els va comprar que els hi deixés una temporada allà. I la tenien exposada allà una mica d'aparador que tenien, i diu tot el poble anaven allà a mirar la tele, perquè clar, estem parlant de temps que no hi havia tele a quasi bé cap casa, Clar. Bueno, la ràdio és l'únic que escoltava la gent, la ràdio. I llavors va començar a sortir la tele i, bueno, i mira tot el que ha sortit en aquests anys. Per tant, vosaltres heu sigut pioners de subministrar al poble de Premià de Dalt de ràdios i de tele, no? Sí, bueno, en aquell temps de lampistes hi havia el Xarrier i nosaltres, no hi havia ningú més. Després en van sortir de més, que molts han sortit de vindre a casa, de fer d'aprenents i de treballar a casa. Després s'han plantat pel seu compte. O sigui que ja veus les voltes que dona el món. Parlaves una mica d'això, de la continuïtat d'instal·lacions Cortada o del negoci que va fundar el teu pare, no? Parlaves, doncs això, tant tu com el teu germà us heu dedicat a això i ara tens el nebot, perquè els teus fills, el teu fill ja en principi no... El meu fill no va voler seguir això. El meu fill es va dedicar a estudiar telecomunicacions i ara és un programador d'informàtica, vull dir, no va voler això. Et diré una cosa, el meu fill quan venia a treballar a mi a l'estiu, venia a mi, i papa, jo quan sigui gran no vull fer el que fas. Tu diu, tu treballes molt i cobres molt poc. Això és era la mentalitat del meu fill. I no, i gràcies a Déu se n'ha sortit molt bé. Això de treballar molt, parlem una mica, Eduard, parlem una mica de la teva feina. És una feina que, a veure, suposo que tu tens programada la feina, però sempre és una feina que sempre surten coses, urgències, clar, pot ser que hi hagi, jo què sé, una fuita d'aigua, coses així que hagis de córrer. És a dir, que pot ser que el teu horari surti de l'horari habitual i, a més, caps de setmana, possiblement. Sí, no t'equivoques gens ni mica. Mira, i ara encara més, amb el coll del telèfon mòbil, estàs aquí com... No la pago mai, jo, el telèfon. M'ha tocat dissabtes i diumenges, correcuita, anar a sortir del pas, un escape, el que sigui, tancar l'aigua, més o fer un pedaç i d'això, però sí, jo crec que la meva feina quasi bé és com la del metge. El metge està allà al cap, que a vegades vas al metge i no hi és, però bueno, però a mi sempre em troben, vull dir, hi ha molta confiança en els meus clients, gràcies a Déu en tinc molts i tot va molt bé. Però aquí m'hi haig de dedicar, els has de tractar amb molt de carinyo la gent, perquè si no... I una mica el que tu dius, la disponibilitat, és a dir, tenir el mòbil sempre, caps de setmana, vespres, perquè clar, pot passar qualsevol urgència i has d'estar-hi, no? Ara, de totes maneres, avui en dia, amb el tipus d'instal·lacions que hi ha, ja no hi ha, i els tubos, la instal·lació d'aigua, abans hi havia tubo de plom que qualsevol dia hi havia un escape. Ara les tuberies ja són diferents, és de PVC, coure, i ja no hi ha tantes urgències com abans, és molt diferent. Mira si és diferent, que ja nosaltres marxem pel pont de la Puríssima i normalment, bueno, es queda amb una bola, però normalment no hi ha... La gent ja sap qui ha marxat i si passa alguna cosa ja s'espavilen i s'esperen. No és com abans, ja dic, abans amb el tuberia de plom sempre hi havia rebentons. I clar, un rebentó en una casa és una cosa urgenta, perquè de seguida surt l'aigua per la porta. S'ha de córrer. Sí, s'ha de córrer. Estàs parlant de la teva relació amb els clients i veig que realment hi ha una complicitat, de dir-ho d'alguna manera. Clar, jo entenc que tu vas a casa d'ells. És a dir, abans deies que fins i tot tens la clau de moltes cases. Per tant, això crea com un vincle important, no? Sí, ja suposo que els meus clients quan vegin aquesta entrevista diran, doncs mira, el que diu l'Eduard és la pura veritat. Sí, tinc claus de, bueno, no diré de quantes cases, però de moltes. I vull amb tota confiança, entro, surto i d'això. I el que hem dit, doncs estic aquí disponible per si fa falta alguna cosa. El fet això de que vagis a casa d'algú ja és com, no? I a més a sols ja et coneixen, suposo que... Podríem dir que ets com el lampista de capçalera? Mira, la dona del Carlos Ramon sempre m'ho diu, Eduard, tu ets el meu metge de capçalera. La Mercè és una persona aquí al poble que aquesta paraula que has dit tu és la que diu ella, el metge de capçalera. Perquè saben que poden comptar amb tu i que està sempre, no? I que ets el que en un moment donat, quan fa falta, doncs allà estàs. Sí, tota la raó del món, sí, és així. I la confiança amb els clients, jo pel que em dius entenc que va més enllà de la cosa purament laboral. Veig que, no sé, pel que dius, no? El fet de que entres a casa seva, que segur que t'expliquen coses, que segur que saps moltes coses de la família on vas a reparar alguna qüestió, no? Sí, el tracte és molt familiar. I entres en una casa, vull dir, hi ha molta confiança, et deixen allà, et deixen entrar tranquil·lament, no tens ningú a darrere que et miri, que et vigili ni res, vull dir. I molta confiança, molta.
Bueno, ens coneixem de tota la vida, molta gent d'aquí al poble. I molta gent em diu, hosti, quina sort trobar un lampista d'aquí al poble, perquè molta gent tenen por de segons qui de ficar-se a dintre casa. Perquè, clar, ja sabem el que passa avui en dia. Vull dir, hi ha gent que es fica dintre les cases i després saben per on han d'entrar. Ja ho veuen. Sí, sí, sí. No, al meu cas, ja et dic, els meus clients tots estan molt contents i molta confiança. Tu i així parlàvem que és una feina una mica dura, i em deies el que t'havia dit el teu fill, no? I a veure, a part de les hores que hi has de dedicar, segurament, i doncs aquests horaris que potser a vegades poden ser una mica així com intempestius, és la feina física. I això suposo que, bueno, clar, ja comencem a tenir una edat, no, Eduard? Sí, jo tinc 62 anys i ho noto molt, no és el mateix ara que fa 10 o 15 anys enrere, El moment d'ajupir-me, sobretot els genolls estic molt cascats, Sempre quan m'ajupo ja vaig amb un coixí sempre, que és com d'espumadura, perquè ja em va dir el fisio que vigilés molt amb els genolls. I sempre tens que buscar un puesto per apollar-te, per aixecar-te, perquè és que 62 anys ja pesen, Ara no sé fins a quin any tindré que treballar, perquè segons estan dient ens tenim que jubilar als 67 anys, que no sé com arribarem als 67 anys així. Bueno, clar, és el que dèiem, depèn del tipus de feina, no? Però... Aquí està, un administratiu que estigui sentat en un despatx és molt diferent, però una persona, un paleta, un lampista, d'aquesta gent que estan a les obres per fora al carrer, el físic compta molt. I ara parlàvem una mica del tema de la continuïtat, no? Quan l'avi, en aquest cas, el teu pare, va començar el negoci, després ho heu seguit vosaltres, el teu germà i tu, i ara ja doncs, el fill del teu germà. Suposem que quan tu et jubilis, no sabem quan, perquè ara mateix encara no ho sabem exactament, però seguirà el teu nebot, doncs? Sí. De gran família, encara? Sí, el Jordi continuarà fent la feina aquesta perquè és el que li agrada a ell, és que avui en dia la feina, si no t'agrada, pot ser un martiri, Jo ja et dic, jo aguantaré tot el que pugui. A més, la gent m'ho diuen, és que tu no pots jubilar, però jo els dic, bueno, no puc jubilar, però arribarà un moment que sí que ens jubilaré. Home, també hem de disfrutar una miqueta, perquè si no, mira el que passa avui en dia, que la gent no pot esperar massa, que després tot se'n va en orris. No, i tant. S'ha d'aprofitar. El que passa que pel que ens estàs explicant, la feina que fas t'agrada. Això és important. Tot i que, evidentment, la part física, perquè ja ens fem grans, però això però que és una feina que t'omple, que t'agrada, que l'has disfrutat i que la disfrutes. Sí, jo vaig a fer una reparació i disfruto, quan l'arreglo disfruto més. Vas a les cases, xerres amb la gent, parles d'avui al dia, el que passa, política, també a vegades surt, i molts temes, vull dir. Sí, la feina m'agrada. Si no m'agradés, no ho aguantaria pas. I estaries esperant jubilar-te. Sí. Bueno, de totes maneres, també hi ha moments que dius, hòstia, tu, avui estic cansat, Però jo trobo parlant amb la gent, que hi ha molta gent que està molt cremats, avui en dia. Tothom està pensant, hòstia, quin dia puc deixar de treballar, Això de treballar avui en dia cansa molt, Que en aquest cas, com dèiem, evidentment sempre ho penses, no? I sobretot quan ja tens més de 60, evidentment que comences a pensar. Però no és aquest el teu cas, de dir, ostres... No, jo puc aguantar bastant, Ja dic que la gent que no em vegi l'entrevista aquesta poden estar tranquils que encara aguantarem uns quants anys més. Que tindran l'ampista de capçalera, el tindran encara per molts anys. Sí, no t'equivoques, no. Fins que pugui aguantarem. Molt bé, Eduard, doncs esperem que sigui així, que puguis molt de temps disfrutant d'aquesta feina, una feina important, una feina que s'agraeix molt i que, com tu bé dius, totes les persones per les quals treballes, doncs, t'ho han demostrat molt. Sí, no, és que avui en dia, vull dir, aquesta feina de lampista i les feines d'oficis són molt necessàries i la gent no té en compte això. La majoria de gent, jo parlo de casa, tots han fet carrera, però els oficis són una cosa que s'està perdent. I ens trobem que gent d'ofici són gent d'aquests immigrants, gent argentins, gent que venen de fora. Aquí a Catalunya s'estan quedant sense... Bueno, aquí al poble mateix. Aquí al poble mateix d'aquí uns quants anys pocs lampistes quedaran i fusters menys, no sé. És que ja veurem. És el que diem, les coses canvien, tot canvia. Per sort la meva feina no ha canviat, la meva feina és necessària igualment. Ara el que estàvem parlant era del comerç, no de la feina de manteniment. Parlàvem dels remendos, que això encara és important. Es deia abans, de remiendo. Bueno, és una paraula així una mica... Una mica castellana, una mica catalana. Ens entenem, no? Sí, molt, ens entenem, molt. Molt bé, Eduard, doncs moltes gràcies per compartir tot això amb nosaltres. La veritat és que és un món, no? És una manera de viure, una manera de fer. Gràcies a vosaltres, perquè jo veia les entrevistes que feia i dic, mira, qualsevol dia em tocaran a mi. Doncs mira, ja m'ha tocat.
Ja direu si ho he fet bé o ho he fet malament, no sé. Ho has fet perfecte, perquè ho has fet tal com tu ets, i això és el que nosaltres volíem, no? Doncs ja està. Molt bé, i a més, amb la confiança que teníem amb tu, doncs ja veus, perfecte, tu. Moltes gràcies, Eduard, fins sempre. Gràcies, Isa. I a vosaltres també, moltes gràcies. I per molts anys.